troba aquí la Carpa Juanita gaudint de la festa, d'aquesta festa del patí de vela, gaudint també de la Copa Amèrica. I, senyor Roig, quants anys, eh? Te'n recordes? El primer patí a vela aquí a Vilanova? Allà on siguis, un petó molt gran. Et trobem molt, però que molt a faltar. Gràcies. Gràcies. Gràcies.